farem el sorteig, com hem parlat abans. El sorteig és una Samsung Galaxy, d'acord? Ja que tenim un monitor interactiu que té aquesta possibilitat, ho farem amb una ruleta. Hem posat els 32 números de tota la gent que ha vingut i tot seguit donarem la volta i a veure quin número surt, d'acord? Vinga, anem-hi. Ha sortit el número 29. Ara el Paco portarà la caixa i a veure el 29 a qui toca. A veure si el trobem. El 29 ha tocat a la senyora Fina Fernández López, Escola Joventut de Callús. És aquesta d'aquí. L'enhorabona a la Fina, que l'ha tocat la Samsung Galaxy, d'acord?